Soc enginyer industrial, em dedico a l'educació, però també em dedico al sector privat, sempre en el món doncs, a l'estalvi energètic en els edificis. Des de fa mig any doncs, també tinc l'oportunitat d'estar col·laborant i treballant-hi amb la cooperativa Som Energia, que aquí toquem l'àmbit d'energies renovables a nivell municipal ja. L'objectiu és, el meu tarannà és didàctic, ja com que ja ho explico a la universitat, doncs m'agraden molt aquestes xerrades, doncs que una mica xerrar de debat i discutir sobre el model energètic, tot per contribuir doncs, a canviar el model energètic cap a un futur doncs, completament renovable. Doncs molt baix, la veritat que molt baix, és que no arribem pràcticament ni a un 10%, i comptem la hidràulica. Llavors, estem en un moment que cal de tot. Cal fotovoltaica integrada als edificis i a les ciutats, ens cal eòlica, ens cal biomassa, ens cal biogàs, ens cal minihidràulica, una mica tot, un mix de tot. A cada lloc tindrà les seves fortaleses, el millor, però una mica de tot, perquè la veritat que partim d'una base força dolenta. Doncs que els consumíssim, igual que el transport. Si partim de la base de tot el consum de gasolina o de gasoil per al cotxe, doncs de la nit al dia doncs ho farem amb electricitat amb cotxe elèctric, no té sentit, perquè llavors és que tindrem un problema de generació elèctrica. Per tant, hem de partir de la base doncs, que hem de canviar com ens movem, com anem a treballar, si treballem a casa nostra, quins productes consumim, si tenen plàstic, si són de productes doncs, locals, etc. No? Depèn d'on tinguis la casa. Per exemple, si la casa és a la ciutat, doncs és més interessant que en comptes de tenir-ho, potser vius en un bloc de pisos, doncs el que has de fer és una instal·lació a la comunitat o en el barri, fotovoltaica, per exemple, llavors per la calefacció d'aire condicionat, doncs una bomba de calor elèctrica. Si vius més doncs, en un poble o en una zona rural, doncs pots tenir biomassa per la calefacció, pot haver algun aerogenerador, pot haver una planta de biogàs, però sobretot sobretot solar tèrmica, això per descomptat, no? I etcètera. Però bueno, les millors zones doncs, són aquestes. Ens ho donarà al llarg de la vida útil. Tant de la importància que té la renovable com de la importància que té que algú ja hem de fer. A part de fins fa uns anys era pel canvi climàtic, hi havia els partidaris, els detractors, però ara a part de ser una evidència, és que tenim un problema gruixut amb el preu del petroli, que ja no baixarà segur, tenim un problema gruixut doncs, amb el tema de les nuclears, tenim un problema gruixut amb el tema doncs, del transport, del menjar, en tots els àmbits, i amb moltíssima gent doncs, ben conscienciada. Optimista des del moment que és això, que tots hi podem fer alguna cosa, no? Si està en les nostres mans, tots hi podem fer alguna cosa. Una mica la prova o la idea seria doncs, que la classe política, administrativa, empresarial vagi a remolc de la ciutadania. No podem esperar que ens ho arreglin. No? Llavors, si tots anem una mica davant i ens movem i demanem, doncs és la manera, no? Una mica partint des de la gent, des de baix. O injectar-la a la xarxa elèctrica i vendre-la a través de la xarxa de distribució. Això és el que podem fer ara. La cooperativa Som Energia, el que pretenem és això, és ser un moviment, un exemple, un model i que s'estimi tothom que vulgui la cooperativa per canviar aquest model energètic. Com ho volem canviar? Doncs primer, consumint electricitat, energia en un futur, però primer electricitat completament renovable, generar aquesta demanda i al mateix temps anar fent projectes, projectes nous de renovables, que arribem a l'ideal doncs, que el mateix que consumim ens ho generem. D'aquesta manera, si tothom és conscient del que consumeix, tothom és conscient del que genera, tothom també procurarà d'estalviar energia. Pensem això, que si no reduïm en els propers anys el 50% del consum energètic que tenim, doncs bueno, haurem de fer el 50% més doncs, de projectes, el 100% més de projectes dels que hauríem de fer. Si ja és un problema tot el que hem de fer, doncs la millor manera és reduir, no? Que és una altra de la filosofia doncs, de la cooperativa. Difondre, educar les escoles per l'eficiència energètica, per l'estalvi i després per les energies renovables. Que m'està parlant de solar tèrmica, no ho confonguem, que potser no ho he explicat a l'estudi. Si parlem de Cardedeu, doncs home,
Cardedeu només de mirar, amb el Google Maps, per exemple, les teulades que hi ha, vale, doncs es veu tot el que es podria arribar a aprofitar en fotovoltaica. A Cardedeu també teniu biomassa, és residu forestal que el podeu tractar. Doncs bueno, per calefaccions, que per què seria interessant? Doncs calefaccions de gent que no té accés a gas natural o que no té accés a bombes de calor elèctriques, no? Una mica és mirar el que teniu al poble i mirar com aprofitar-ho. Es pot viure només amb energies renovables, molt complet. Ojalà tinguéssim una... La fotovoltaica actualment és totalment... No és que és viable, és que és una bona cosa, sense tenir present ja les primes de l'Estat, no? Pensem això, que la fotovoltaica, entre el que pagues ara i l'electricitat que et donarà al llarg de tota la vida, és com si et sortís a 18 cèntims d'euro a la quilowatt-hora. L'estem pagant amb la tarifa a 14. Per tant, i això pujarà en els propers anys. És a dir, que clar que és... I això parlant econòmic, no parlem del tema mediambiental, no? Però fins i tot només el tema econòmic és interessant, no? L'eòlica és econòmicament, mediamentalment segur, però econòmicament també interessantíssim, si fa vent. És a dir, que sí, que és que si no es fa és per manca de voluntat, al fi i al cap. A mi a casa nostra, al final. Aquí entrem en temes doncs, de discussió. A França, per exemple, el moviment que té més força és no cremar la biomassa, sinó fer un adob biològic. Per què? Perquè aquest adob el tornes a tirar a la terra i serà més CO2 doncs, que absorbirà. En canvi, si el crema s'està emetent. Llavors, l'ideal és això, és utilitzar-la on no hi hagi gas, on no podem utilitzar només energia solar tèrmica, on no tinguem electricitat per bomba de calor, depèn del lloc, sí que és molt interessant. Ara, per norma general, no, primer perquè estem cremant, estem emetent CO2, podíem fer alguna altra cosa amb aquest resto, no? Podíem utilitzar-lo per la construcció, podíem, no sé, utilitzar-lo per moltes coses, per adobs, com hem dit. Per tant, s'ha de tenir molt, molt clar l'equilibri aquest entre el que utilitzem, el que extraiem i el que cremarem després. Per ús tèrmic, perquè per ús elèctric estem parlant, clar, de rendiments baixíssims i de que, bueno, què fas amb aquella calor, que per la majoria el que volen és electricitat i la calor els hi sobra. Una de les coses, penso que un estudi de bifauna per un parc eòlic doncs et comporta estar-te pràcticament allà un any investigant, aviam, tenim uns mapes. Doncs, sí, la geotèrmica el que et fa és augmentar el rendiment de la bomba de calor i per tant és una bona tecnologia. El problema és que econòmicament, és una bona tecnologia perquè estalvies electricitat, la veritat és que estalvies electricitat. El problema que té és que tota la infraestructura que comporta doncs, els pous, a lo millor en una zona de muntanya, a la Molina, no hi ha un altre remei, perquè l'hivern fa molta fred i el terra està a una temperatura, però potser aquí a Cardedeu l'hivern no és gaire extrem i l'estiu no és gaire calorós, per tant amb una bomba de calor normal, que condensi per aire ja en tindríem prou. Que funcioni molt bé.